Ja, sí, ja ho sé, fa 1000 anys que teletreballes i et fa un mal esquena, no tens una bona cadira, no tens un bon escriptori. Tot és una... Això no es diu. Tenia ganes d'ensenyar-vos aquesta solució que vaig trobar jo perquè em sembla fabulosa, de veritat, fabulosa. Us l'ensenyo? Aquest és el meu teleescriptori. Es tracta de posar una cinta de caminar a terra, un escriptori plegable, una decoració, comandament, l'ordinador portàtil alçat amb caixes cookies, un teclat extern i un ratolí extern i això que és realment per les cervicals o per quan et fa mal la panxa posar-t'ho i escalfar-t'ho i totes aquestes coses, va molt bé com a reposa canill. Esteu penjats de dins de la barra d'un armari. Vaig comprar un trípode xupi-guais. Clar, el problema de les cadires és que ens fan malbé tota l'esquena. Un fisioterapeuta o un metge ho podria explicar millor que jo, però la qüestió és que no estem dissenyats per seure, no? Gent que no hagi arribat a la nostra societat, diguem, tan industrialitzada, civilitzada, no diríem nosaltres, no seuen en cadires, seuen a terra. I com seuen a terra? Doncs com els indis, o s'ajupen així simplement, no? Què fa? Un segle o dos que realment estem quiets en un lloc de treball? La humanitat està dissenyada per treballar al camp, per anar amb els animals, per treballar a l'aire lliure, que li toqui el sol. Doncs amb això enganyem una mica, no? El cos, li diem que estem... Estic anant a tirar el menjar a les gallines, ara, I ara vaig cap a recollir els tomàquets de l'hort, I així. No estem dissenyats per una cadira. Les cadires ens destrossen l'esquena. Ens fan mal aquí, ens fan mal allà, ens fan mal aquí. En algunes oficines modernes tenen standing desks, que són escriptoris per treballar dret, que van molt bé per això, no? Doncs 1 o 2 hores al dia canvies aquesta posició assegut que està fent tan malbé tota l'esquena, doncs et relaxes una mica i tot va millor. Tot i així, crec que la combinació perfecta és aquesta, perquè no només descansa l'esquena, sinó que a més bellugues. El moviment és crucial, és importantíssim per al cervell. Un cervell que funciona bé està oxigenat i necessita moviment. Això m'ho van ensenyar a mi en un curs de formació i m'ho vaig creure. Clar, si estàs treballant, que és quan vols que el teu cervell estigui al 100%, doncs què més vols? Què més vols? Aquí, moviment integrat. Tampoc no us recomano fer, si treballes 8 hores al dia, les 8 hores caminant. Al final pots acabar una mica rebentat. Però sí començar allò... Jo vaig començar fent un quart d'hora, mitja hora, els primers dies, i després m'hi he passat de vegades 2 o 3 hores. Una cosa que pot passar és que tu no tinguis un altre espai on anar i seure, no? Jo m'instal·lava al menjador, però potser a tu et va bé quedar-te aquí perquè aquest és el teu escriptori i ja està. I no vols estar 8 hores caminant. Com ho fas? Doncs jo penso que una opció era comprar un tamboret però que tingui regulador, o sigui, que es pugui regular el seient més amunt o més avall perquè trobis exactament aquesta postura de braç. Pots posar-los al damunt de la màquina, potser amb alguna manteta o alguna cosa que protegeixi potser la cinta, o separar la cinta i ja està, que té rodes. De fet, la cinta, un cop plegada, no ocupa gaire. No sé si se sent el soroll que fa, però si us molesta el soroll podeu posar-vos auriculars i escoltar música o simplement tenir els auriculars posats i ja s'atenua bastant el so. Jo, perquè no molesti els veïns, el soroll, vaig posar a sota la màquina aquestes escumes que venen per màquines de fer esport, no? Una bicicleta o el que sigui, això es ven a Decathlon. És molt important que tot això estigui regulat exactament a la teva alçada. Això va ser una part difícil, però a poc vaig anar-ho trobant. Aquí hauríem de tenir un bon angle de 45 graus, no? 45, 95, 95. Soc de lletres. Per recolzar el canell va molt bé aquestes escumetes, com us deia, i tot així és més
ergonòmic. Podria ser alguna cosa que fos específica per als canells, jo he aprofitat això. L'alçada de la pantalla, els teus ulls ha d'anar a parar al final de la pantalla, d'acord? Perquè realment tu sempre estàs mirant un pèl més avall, però si tu poses més amunt, les cervicals pateixen. Imagineu-vos que el portàtil el tingués realment aquí. O sigui, no m'hagués servit de res comprar-me la màquina caminadora, no seure en una cadira, si m'havia de passar 8 hores al dia així. La posició és superimportant. Una cosa que va ser bastant difícil de calcular va ser on clavàvem la taula, no? A la paret, on la col·locàvem per respectar aquest angle. El que vam fer va ser posar una taula normal, encara que si no tens una taula, una post de planxar, el que sigui, no? Caixes, el que sigui, i al damunt hi vaig anar posant diferents caixes i, jo què sé, una caixa de sabates i una caixa de no sé què, i anava provant a veure a quina alçada era la que a mi m'anava bé. Quan la vaig trobar vaig estar 2 o 3 dies treballant en aquella alçada fins que vaig veure que sí, que era la correcta. Llavors vam fer una marca a la paret, pots mesurar amb 1 metre fins a terra i mires i ja saps, ja la tens. Tens la mida perfecta on posar la teva taula. També és important que la claror que tingueu de la finestra no sigui davant ni darrere, sinó que sigui en un lateral. Així no molesta tant, no hi ha no hi ha conflicte amb la llum. La velocitat que surt per defecte, almenys en aquesta caminadora, és 2 km/h. Jo crec que 2, 3 està bé, molt més. Si no has d'estar parlant, també pot estar bé. Està així, hola, què tal? Doncs no va bé. Simplement si camines normal, va bé. Menys de 2 km/h també hi pots anar i també em sembla bé. Així vas com simplement bellugant els peus, que també va bé, i fa un pèl menys de soroll, que també va bé. El preu. Això em va costar, no recordo quant, això tampoc, 40 euros o així, no sé, molt barateta. Si al final de la feina estàs molt atabalat perquè les coses t'han anat malament, doncs pots anar pujant la velocitat i acabes la teva jornada laboral una mica més de pressa. En tota la teva vida ningú t'havia donat un consell tan bo. Així que, per favor, subscriu-te! Iuhu! Ja hem arribat a 50 no sé quants subscriptors. No 50.000, no, 50, de 25 per 2. A veure si tu m'ajudes a arribar als 100, Que quan en tingui 100 farem una festa fantàstica. Toca la campaneta. I així no et perdràs cap altre vídeo de la senyoreta Meravella, una superheroïna que ha vingut a salvar-te. Sigues el meu Robin, salva tu també una altra persona, reenvia aquest vídeo, comparteix-lo i així ajudarem que totes les persones que teletreballen estiguin ben còmodes, tinguin bona salut d'esquena i treballin molt millor. Un cop plegada no ocupa tant, d'acord? Ara està estirada i així es plega. Com hi vaig posar aquesta escuma aquí, el que faig és treure aquesta part, la col·loco al damunt i perquè no agafi pols, perquè això entenc que estan per terra, doncs deu agafar molt de pols. També el que es podria fer és agafar-la i desar-la sota el llit. Estic fan. A mi no m'agrada tot el dia tenir l'oficina a la vista dins de casa, em sap molt de greu. Llavors el que faig és desar l'ordinador, deso també el teclat i el ratolí, i això es plega i queda tan cuc i li podem tornar a posar decoració. Taran! Si així tampoc no us fa el pes, perquè penseu que això és un trasto i és veritat. Aquesta que vaig comprar jo no es pot emmagatzemar dreta, però sí que es pot desar sota el llit perquè és molt plana. Doncs si tens el llit a prop és qüestió d'agafar les rodetes i te l'endús cap al llit. Apa, que vagi molt bé. Adéu! I recorda, sempre pots anar treballant i cantant cançons excursionistes alhora. Tot baixant de meravella. No era així la cançó? Tot baixant de meravella hi ha una petita taverna on hi ha 4 excursionistes. Era així, oi? Tot baixant de meravella hi ha una petita taverna on hi ha 4 excursionistes a la llum d'una taverna.
Mestressa, jo vull ratafia. Hey!